Diuen que la gratitud és una de les emocions centrals, de les importants. La gratitud reforça els llaços socials, ja que lliga els individus per les seves accions i, per tant, reforça el sentiment de pertinença. Estar agraït i no mostrar-ho és com tenir un regal i no donar-lo. Així que... Gràcies per confiar en nosaltres. En el nostre projecte de botigues de proximitat. Gràcies, proveïdors. Per deixar-nos oferir allò produït localment. Gràcies, pagesos. Gràcies per vetllar pel territori, per honrar-lo cuidant la terra que hi ha sota els nostres peus. Des de la nostra xarxa de botigues locals, t'oferim una selecció de productes diversos i de qualitat. Així hem pogut emprendre el nostre projecte i créixer. Perquè no estem sols, perquè tenim el teu suport i una xarxa de magnífics col·laboradors. Per això, des d'enguany, et brindam 22 botigues. Amb il·lusió i amb l'esperança de pagesos que som. Omplim el teu rebost de futur. Per a tu i la teva família. Tots, en un sentit ampli, persones, animals i plantes, estan fets de les mateixes coses. El que ens uneix sempre serà més que el que ens separa, perquè som un organisme. Agromart.